Durant la llarga nit del franquisme, el catalanisme ha sobreviscut, entre altres aspectes, gràcies a tot un teixit social que l'ha preservat i conreat d'una manera molt lúdica, però també tenaç, a les seves hores de lleure, a través d'una sèrie de manifestacions de cultura i art popular. Els quadres escènics de teatre d'aficionats, els cantaires de les corals, la tradició castellera, la tradició pessebrística, les ballades de sardanes, les cantades d'havaneres, en són uns exemples. El procés d'anorreament de la nació catalana, la seva llengua i la seva cultura s'ha accelerat a partir dels fets de l'octubre de 2017. A l'Ajuntament de Barcelona, el populisme hi governa mercès als vots de l'extrema dreta. Multiculturalitat és una paraula a la que nosaltres hi donem valor i subscrivim al 100%. Altra cosa és l'ús perillosament trampós que se'n pretén fer. És l'excusa per carregar amb contundència contra el catalanisme des del populisme barroerament maquillat d'esquerres i titllar d'excloent i de dretes tot aquell qui gosi defensar-lo. A la vegada assistim a un procés de degradació de la ciutat de Barcelona des de múltiples aspectes, no tan sols l'urbanístic i el de deixadesa del patrimoni material, sinó també a través de l'obstaculització o abandó de les manifestacions de cultura i art popular, de què parlàvem. Deixar d'exhibir el tradicional pessebre per les festes de Nadal a la plaça de Sant Jaume. No arranjar l'escultura de la sardana de Montjuïc amb els sardanistes mutilats, producte d'atemptats vandàlics de grups d'ultradreta. Treure de la programació de les festes de la Mercè les tradicionals cantades d'havaneres, per citar només 3 exemples. Sembla talment que vulguin asfixiar la nostra llengua i la nostra cultura. Per tal d'aturar tots aquests despropòsits, ha sorgit de manera espontània la plataforma Que no s'apagui l'aire. Aquesta plataforma és encara molt jove, no té ni un any de vida. Organitzem actes reivindicatius amb personalitats rellevants de la societat civil i els acabem d'omplir de contingut amb artistes que també hi intervenen, actrius, actors, cantants i d'altres professionals de la música que aporten una càrrega literària i poètica triada expressament per l'ocasió que equilibra el vessant reivindicatiu. Passem ara a anomenar totes aquelles persones que han intervingut als actes de Que no s'apagui l'aire. Enric Major, Carme Sansa, Pere Arquilloé, Anna Güell, Mario Gas, Rosa Renom, Joan Pera, Maria Jesús Lleonard, Mont Plans, Pepa Arenós, Jaume Comas, Lluís Soler, Jaume Mallofré, Glòria Martí, Mireia Ros, Josep Maria Soler i Sabater, Màrius Serra, Antonio Baños, Pep Cruanyes, Pilar Rebaque, Josep Tero, Enric Gallén, Els Pescadors del Replà, Jordi Fàbregas, Lloll Bertran, Saldoni Fonoll, Teresa de la Torre, Frank Capdet, David Espunya, Maria Nunes, Maria Antònia Pujol i Sobirà, Les Teixidores per la República, Júlia Costa, Josep Guzmán, Ramon Redorta, Fina Rius, Manel Solàs, Carles Sales, Dolors Martínez, Rosario Palomino, Jordi Pessarrodona, Francesc Pujol, Clio An Pablo, Plataforma Salvem l'Illa de les Bugaderes, l'Associació de Recreació de Música Històrica, Montse Miralles, Sílvia Sabater, Fredi Bantanacs, Enric d'Armengol, Ian Lleonard, Susana Puig, Martirià de Borja, Josep Fornés, Àngel Martínez Soler, Margarida Barjau, Jennifer Zaragoza, Toti Delgado, Josep Medinyà, Júlia Vaquero, Cesc Muñoz, Alexia Cabré, Quico Palomar, Tània Banús, Emili Plana i Josep Vicenç. Durant la llarga nit del franquisme,
el catalanisme ha sobreviscut, entre altres aspectes, gràcies a tot un teixit social que l'ha preservat i conreat d'una manera molt lúdica, però també tenaç, a les seves hores de lleure, a través d'una sèrie de manifestacions de cultura i art popular, els quadres escènics de teatre d'aficionats, els cantaires de les corals, la tradició castellera, la tradició pessebrística, les ballades de sardanes, les cantades d'havaneres en són uns exemples. El procés d'anorreament de la nació catalana, la seva llengua i la seva cultura s'ha accelerat a partir dels fets de l'octubre de 2017. A l'Ajuntament de Barcelona, el populisme hi governa mercès als vots de l'extrema dreta. Multiculturalitat és una paraula a la que nosaltres hi donem valor i subscrivim al 100%. Altra cosa és l'ús perillosament trampós que se'n pretén fer. És l'excusa per carregar amb contundència contra el catalanisme des del populisme barroerament maquillat d'esquerres i titllar d'excloent i de dretes tot aquell qui gosi defensar-lo. A la vegada assistim a un procés de degradació de la ciutat de Barcelona des de múltiples aspectes. No tan sols l'urbanístic i el de deixadesa del patrimoni material, sinó també a través de l'obstaculització o abandó de les manifestacions de cultura i art popular de què parlàvem. Deixar d'exhibir el tradicional pessebre per les festes de Nadal a la plaça de Sant Jaume. No arranjar l'escultura de la sardana de Montjuïc amb els sardanistes mutilats, producte d'atemptats vandàlics de grups d'ultradreta. Treure de la programació de les festes de la Mercè les tradicionals cantades d'havaneres, per citar només 3 exemples. Sembla talment que vulguin asfixiar la nostra llengua i la nostra cultura. Per tal d'aturar tots aquests despropòsits, ha sorgit de manera espontània la plataforma Que no s'apagui l'aire. Aquesta plataforma és encara molt jove, no té ni un any de vida. Organitzem actes reivindicatius amb personalitats rellevants de la societat civil i els acabem d'omplir de contingut amb artistes que també hi intervenen, actrius, actors, cantants i d'altres professionals de la música que aporten una càrrega literària i poètica triada expressament per l'ocasió que equilibra el vessant reivindicatiu. Durant la llarga nit del franquisme, el catalanisme ha sobreviscut, entre altres aspectes, gràcies a tot un teixit social que l'ha preservat i conreat d'una manera molt lúdica, però també tenaç, a les seves hores de lleure, a través d'una sèrie de manifestacions de cultura i art popular, els quadres escènics de teatre d'aficionats, els cantaires de les corals, la tradició castellera, la tradició pessebrística, les ballades de sardanes, les cantades d'havaneres en són uns exemples. El procés d'anorreament de la nació catalana, la seva llengua i la seva cultura s'ha accelerat a partir dels fets de l'octubre de 2017. A l'Ajuntament de Barcelona, el populisme hi governa mercès als vots de l'extrema dreta. Multiculturalitat és una paraula a la que nosaltres hi donem valor i subscrivim al 100%. Altra cosa és l'ús perillosament trampós que se'n pretén fer. És l'excusa per carregar amb contundència contra el catalanisme des del populisme barroerament maquillat d'esquerres i titllar d'excloent i de dretes tot aquell qui gosi defensar-lo. A la vegada assistim a un procés de degradació de la ciutat de Barcelona des de múltiples aspectes, no tan sols l'urbanístic i el de deixadesa del patrimoni material, sinó també a través de l'obstaculització o abandó de les manifestacions de cultura i art popular de què parlàvem. Deixar d'exhibir el tradicional pessebre per les festes de Nadal a la plaça de Sant Jaume. No arranjar l'escultura de la sardana de Montjuïc amb els sardanistes mutilats, producte d'atemptats vandàlics de grups d'ultradreta. Treure de la programació de les festes de la Mercè les tradicionals cantades d'havaneres, per citar només 3 exemples.
Sembla talment que vulguin asfixiar la nostra llengua i la nostra cultura. Per tal d'aturar tots aquests despropòsits, ha sorgit de manera espontània la plataforma Que no s'apagui l'aire. Aquesta plataforma és encara molt jove, no té ni un any de vida. Organitzem actes reivindicatius amb personalitats rellevants de la societat civil i els acabem d'omplir de contingut amb artistes que també hi intervenen, actrius, actors, cantants i d'altres professionals de la música que aporten una càrrega literària i poètica triada expressament per l'ocasió que equilibra el vessant reivindicatiu.